El projecte de col·laboració entre el Cinema Verdi de Cardedeu i les escoles és exclusiu i autèntic, ja que no hi ha cap municipi que des del propi Ajuntament s'elabori un programa de cinema d'autor en versió original subtitulada pels alumnes. Estem oferint al llarg d'aquest mes de febrer l'espai UBO, que es fonamenta per apropar el cinema en versió original a les escoles, de primària i de secundària. Els alumnes de primer i segon de primària veuran Una amistat inolvidable. Els de tercer i quart gaudiran del film d'animació The Secret of Kells. Els més grans de l'escola assistiran a Where the Wild Things Are. Pels alumnes d'ESO es projectaran amb Reca i Looking for Eric per primer i segon cicle respectivament. Finalment, els estudiants de batxillerat reflexionaran amb la pel·lícula Desert Flower. Les projeccions consisteixen, tenen tres parts. La primera part doncs, és la presentació, en la que se'ls presenta el projecte i se'ls ofereix el cinema com a espai educatiu i espai cultural. Per tant, no només aquesta sessió que nosaltres els oferim, sinó que sàpiguen que Cardedeu té un cinema, que és l'Esbarjo Verdi, i que està obert per sempre que vulguin assistir-hi. Per tant, es fa aquesta presentació, després, posteriorment, es fa la projecció de la pel·lícula i en acabar fem un col·loqui en el que parlem tant del visionat com relacionem el visionat amb el nostre món contemporani. Les sessions van començar el 8 de febrer i es realitzaran fins al 25.